1984. Aquell era l'any de la primera marxa popular de la penya blanc i blava de Cardedeu, Llinars i Vilamajor. L'afició cardedeuenca de l'Espanyol porta 32 anys organitzant una marxa amb un gran nombre de gent. Aquest any ha comptat amb més de 740 participants, una data que cal remarcar ja que el mateix diumenge de la marxa es celebraven d'altres caminades arreu de la comarca. Fa molta il·lusió perquè ja portem 32 edicions, ja només la supervivència de la marxa i que es continuï fent ininterrompudament és tot un èxit. Pensa que va començar fa molts anys, que tenim més de 50 col·laboradors que ens ajuden, que comencem a preparar el circuit cap al mes de març. Això vol dir cada any canviar el recorregut, tant el curt com el llarg. Gent que ens ajuda doncs, en el mapa a anar puntejant, a anar a desbrossar boscos, a anar a demanar permisos doncs, a l'Ajuntament de Cardedeu, aquest any també el de les Franqueses, demanar suport per punts de control, avituallament i tota la gent que has vist aquí que ens està ajudant. Estem molt contents. Corrents o caminant, la ruta curta de 10 quilòmetres o la llarga de 16, aquestes eren les possibilitats dintre de la marxa popular, una marxa que cada any canvia de recorregut i que treu gent d'arreu de la comarca. Bueno, jo vinc des de la Garriga i som un grup de l'atletisme a les Tortugues, que cada any venim a fer la cursa aquesta de la Blanca i Blava, que fa anys que, molts anys que la fan i ens agrada molt i aviam, es porta molt bé. No puc dir que soc de l'Espanyol, soc del Barça, però bueno, però reconec que els de l'Espanyol en aquesta caminada es porten molt bé, es porten de molt bé de conya, vull dir que molt bé. Doncs mira, he vingut a fer una miqueta de país amb la samarreta de l'Espanyol i bueno, també doncs, a passar el dia, a fer una miqueta d'esport i de, bueno, a passar-nos-ho bé una miqueta. He fet la cursa llarga, l'ha fet corrents, tot i que costa, perquè sembla que és una cursa que sigui fàcil, però realment ens ha sortit gairebé 400 metres de desnivell positiu. Això implica un esforç molt gran. I bueno, ens hem de dosificar perquè després de l'estiu venim amb uns quilos de més i no estem molt en forma. Sí, una mica, una mica. Un cop acabada la marxa ha estat l'hora de seure, menjar i descansar dins de la pista coberta del Parc Pompeu Fabra.